No, ni de broma, ni de broma. La Quimeta és un crac. És que és única la seva espècie, tothom se l'estima molt. M'és igual com et posis, t'estic dient que no hi caps, tinc l'agenda plena. És que la gent es pensa que és fàcil tenir una agència de representació de pintors i no ho és gens. Que tu els demanes una pintura i triguen 2 mesos i al final la gent el que vol és, bueno, pintura. Què és tot això? Què vol dir més mil? Ja no ho sé. No seran correus sense llegir. Sembla ser que hi havia un correu, uns quants, a la carpeta d'espam, Spam. i n'hi havia un en concret de curtmetratges a Caça de la Selva que es deia Corre curts i ens hem apuntat. Perquè ens hem apuntat, no? Sí. I no tornarà a passar, allò de l'espam, No. t'ho prometo. T'ho dic jo que no tornarà a passar. Com entro jo en aquesta equació? En aquest país de merda, en aquesta country, per ser metge has de tenir una titulació. Ok, ens enxantarem a les regles. Director de cine? Potser qualsevol, no cal estudiar res. I ara la Quimeta s'ha fet directora de cine. Però veus que aquesta dona... Mare meva, és que no para. Què necessitem per ser filmmakers? El qui, com, què, qui, amb qui... És molt important amb qui, sobretot. Va, Quimeta, tu mateixa. Què necessitem perquè la càmera s'aguanti sola? La claqueta? No, estàs barrejant xuxos amb crema catalana. És un desastre. Aquest curt serà una merda. La Quimeta, que no s'entera de res. Marcel, segueix pintant, escolta la música. Imagina't en Dalí. Pensa en els seus ous. Què hagués fet els seus ous? Ha sigut un èxit rotund. Ha sigut el renaixement de Quimeta Talents. Talents Quimeta. Sí, la veritat és que no ens ho esperàvem. Jo vull deixar la representació de pintors per fer productora audiovisual. Ens ha trucat en Mickey per fer una pel·lícula. El Mickey Mouse? No, l'Eufòria.